Bona tarda. Bona tarda. Digui'm. Mira, venim a apuntar la meva filla a algun curs de dansa perquè fa temps que em diu que li agradaria ballar. Molt bé. I quin tipus de dansa t'agradaria fer? Jazz. Molt bé. I quants anys tens? Gairebé 10. No ha ballat mai abans, Seria un curs nivell 0. Sí, tenim cursos d'iniciació per totes les edats. Poseu-la en un grup de la seva edat. És que la meva filla és com molt tímida, saps? I li costaria una mica anar amb gent més gran. No es preocupi que la majoria de nenes que tenim són d'aquesta edat. Molt bé. I si li costa una mica? És que la meva filla, la psicomotricitat, és com que va al seu ritme, saps? No, la professora està per tots els alumnes. Vull dir que si necessita alguna cosa particularment, doncs ja l'ajudarà. Clar. A més, no serà l'única nena aturadeta. Li estàs dient aturadeta a la meva filla? No. Quins dies us anirien bé? A veure, tu dimarts i dijous tens natació. I divendres vaig amb els avis. Va amb els avis. Doncs ha de ser dilluns i dimecres. Doncs mira, tenim places. Us faig la fitxa, si em deixes el DNI. Perfecte. Tu no pateixis, que tot anirà molt bé. Escolta, no pateixis, si no et surten tots els passos a la primera, pensa que tots els professors i tothom t'ajudarà. Aquí tothom estarà per tu. Sí. Mira, el que has de fer és passar-t'ho bé. Ja veuràs que faràs molts amics, moltes amigues. Hola, bona tarda. Bona tarda, digueu-me. Mira, veníem a apuntar la meva mare al gimnàs, val? Perquè ha deixat de fumar, que això està molt bé, mama, però, clar... Ja t'entenc, El que passa que la meva mare no ha fet mai ni màquines ni res de res, Escolta, que als 20 anys et feia atletisme, Ah, sí? Sí. Però a veure, mama, quan fa d'això? 40 anys. Jo havia pensat que més que màquines i tot això li aniria millor activitats guiades. Clar, mira, aquí tenim la taula d'activitats dirigides. Té el pilates, té el zumba, l'aeròbic, hi pot anar bé, també. Molt bé, però una pregunta, la gent que ve aquí quin ritme porta? Perquè la meva mare és com que té un ritme lentet. No et preocupis, si hi ha de tot. A més, els nostres monitors i monitores estan per el que necessiti tothom. Vull dir que... A més, sobretot de la gent gran, Perdona, li estàs dient iaia a la meva mare? No, vull dir que si podria ser la meva germana gran i tot. Vale, mira, mama, dilluns i dimarts, pilates, vale? Dimarts i dijous fan zumba suau. Sí, millor suau, Ah, mira, divendres fan ioga, això t'aniria genial ara que has deixat de fumar per l'ansietat. No, divendres no puc. Si faig patchwork, i s'ha apuntat la Fina. A veure, mama, a quina hora tens el patchwork? A les 7. Bueno, doncs vens a ioga de 5 a 6, Mira, i li pots dir a la Fina que vingui també. L'apunto. Molt bé, doncs començo a preparar la fitxa, si teniu el seu DNI. Sí, la tinc jo. Escolta, no. Escolta'm una cosa. Escolta'm. No. Ara que has deixat de fumar i estàs tan ansiós, això t'anirà molt bé. Pensa que els primers dies tindràs agulletes, però això a la qual cosa s'acostumi és que ni ho notaràs. Vale? I pensa que potser fas amics i amigues i els pots portar al patchwork. El divendres faig patchwork. No passa res, aquest és el meu plan. Vale, el divendres faig patchwork. Tampoc serà l'única nena aturadeta. L'única nena turuleta. No, vull dir que si podria ser la meva germana gran i tot. Un moment. Ho sento, però... No tallem.